aquest llibre que es diu Aixecant el vol. El dibuixant és Bernadette Cuixart i l'escriptor és Jaume Cela. La col·lecció és La formiga i va de que un ocell abandona el seu niu per anar a buscar menjar i un nou lloc per la seva família. I tarda 3 dies de vol i 3 nits de vol perquè ell trobi menjar i un nou lloc per la seva família. I jo me l'he llegit i a mi m'ha agradat molt i espero que si vosaltres us el llegiu també us agradi. Adéu.